Xirinius va deixar de signar com a Xirinius després de l'esquella de la Torratxa. I per tant és més antic del que em pensava. Guapo això, és un dibuixat maco. De no varo, només tens el que hi ha aquí. Que no sigui ficció, que sigui històric, vides il·lustrades, tal i igual. Bé, jo porto molts anys aquí, des de que... Jo recordo l'any 1973, ja el meu pare i el meu avi són fundadors d'aquest mercat, que es va instal·lar l'any 1937, venien del Paral·lel, sota les marquesines del Paral·lel, i quan es va construir el mercat de Sant Antoni, els van traslladar allí. Durant tots els anys 40, 50 i 60, els diumenges hi havia poques activitats a la ciutat. Llavors, una de les poques activitats que havia a la ciutat era vindre al mercat de Sant Antoni, no? Des de nens, principalment pels cromos, fins a la gent gran que ja buscava les seves joies filosòfiques i el que sigui, no? I literàries, no? I és un lloc únic perquè arreu del món existeixen molt pocs mercats amb aquest volum de paradistes, de diversitat de llibres, i realment és un lloc únic per això, perquè pel volum que té, per el que es pot trobar, perquè pots trobar llibres molt rars, és com la llibreria de segona mà més gran del món, no? Es podria dir. On hi ha un mercat que hagi perdurat tant de temps i que només sigui de llibres o de document de paper. És com som una mena de preservadors del patrimoni de la cultura, no? Que és l'essència, són els records, són les històries que aquí quan vens dius, ostres, això no ho trobava, o ui, això ho tenia el meu pare, el meu avi. Més enllà de la compraventa, de l'intercanvi, és un lloc on tot el món de la cultura té fisicalitat geogràfica, on podem veure que hi ha una interacció entre tot aquest ambient, gent que ve a fer el col·leccionisme de còmics, gent que ve a fer el col·leccionisme i els canvis de cromos, de cartes màgic... Hi ha una fusió molt polifacètica de tots aquests aspectes, no? Això per mi és el germen del mercat. 16. Sí. Doncs nosaltres venim ja fa uns diumenges perquè els nostres nets es fan la col·lecció de l'Adrenalin, que és una col·lecció de futbol que ara està de moda. I ara que ja ens falten poquets, doncs venim a fer el canvi amb altres persones que estan aquí. Ja quan nosaltres érem petits això ja es feia. El que passa que bueno, cada temporada doncs amb la moda dels cromos que són. Home, aquí hi ha una varietat molt gran de preus, per tant, és assequible a tothom, no? Pots trobar una peça d'un euro i en pots trobar una de 100 euros. Per tant, és un mercat que és difícil marxar sense comprar i de més presumir-ne, dir, avui he anat a Sant Antoni i he comprat aquest llibre o he comprat aquesta postal.